Val, pues en primer lloc, donar les gràcies a les persones que fan possible aquest premi. Per a mi és tot un orgull, perquè en realitat el més important de la meva feina, que soc profe de matemàtiques a un institut de Castelló molt gran, el més important és el meu alumnat. Per tant, en relació a què m'aporta el meu alumnat, pel que fa a la docència m'ho aporta tot. M'aporta vitalitat, m'aporta ganes, m'aporta entusiasme, m'aporta joventut, que ja arriba a unes edats que això també passa a ser molt important. I sobretot m'aporta ganes d'aprendre contínuament, perquè jo sóc la mateixa any rere any, però ells no, i ells mai són iguals. Un any són d'una manera, un any saben més, uns anys saben menys, i en realitat el que tens és, primera, molta curiositat per saber què tindràs davant, i d'altra banda, moltes ganes de no fallar-los, sobretot de no fallar-los a ells, perquè ells no mai fallen, ells són com són, i ells tenen l'edat que tenen. I una altra cosa molt important és que la distància d'edat cada vegada és major, per tant, tu has d'estar molt més al dia del que toca, perquè si no, els anys mateixos te separen, i has de procurar estar al dia, que ells no noten aquesta diferència d'edat en quant a relació, en quant a participació, i si estigueren ells davant ho repetirien, perquè jo ho dic moltes vegades dins de l'aula, que el dia que deixen de fer-me gràcia me jubilaré, i que el dia que no m'enriga en ells a classe malgrat donar matemàtiques també em jubilaré, per suposat, si me deixen. Doncs com a conclusió, el meu alumnat és el més important de la meva tasca, molt més que els meus companys, que uns són companys, uns altres amics, però el que em fa tirar endavant i el que em fa ser com sóc és el meu alumnat. Per tant, és el més important de la meva professió.